tarda. Donem inici a la convocatòria del ple ordinari que s'ha convocat avui 29 d'agost a les 5 de la tarda. Dono la paraula al senyor secretari. La primera part del plenari és la part resolutiva. El punt número 1 és aprovació de l'acta de la sessió anterior. Se somet a aprovació l'esborrany de l'acta de la sessió anterior del dia 25 de juliol de 2024. Un partit polític vol fer ús de la seva paraula? Senyora Paula Cerdà. Gràcies, senyora alcaldessa. En aquest punt demanaríem que es deixi l'acta sense aprovar i que s'aprovi en el pròxim ple, ja que en apartat de precs i preguntes hi ha una errada, en concret en la pregunta número 4, on jo mateix vaig preguntar sobre el tema de la lona i en l'acta fica que el projecte consta d'instal·lació del dia 21 al dia 30 i fica, en canvi, a dia d'avui aquesta lona encara no està instal·lada. En el moment que vaig fer aquesta qüestió sí que estava instal·lada, llavors demanaríem que es retire, o sigui, que se prove en el pròxim plenari. I també aprofito una vegada més, que ja s'ha dit diverses vegades, perquè se puguen incloure les respostes de precs i preguntes que ens fan en els plenaris anteriors i així quedaria constància en les actes que aprovaríem en els plens del mes següent. Gràcies. Digue com vols que quedi, que consigui l'acte, tranquil·la, no retiraré el punt del dia. Anem a aprovar l'acte, el que passa que... Claro, que se retire en concret a lo de precs i preguntes que fica. En canvi, a dia d'avui aquesta lona encara no està instal·lada. Sí que estava instal·lada, llavors que es lleveix a frase i ja està. Vale, gràcies. Ja ho revisarem i si de cas ja farem la modificació en la propera sessió. Senyor Marc Albella, per favor, té la paraula. Gràcies, senyora alcaldessa. Bé, bona tarda a tothom. Com és habitual, el vot del grup municipal socialista en aquest punt serà en contra. Ho venim repetint des de diversos plenaris. Sabem que el reglament habilita a poder contestar les preguntes de manera escrita i lliurar-les al plenari, però entenem que se pot fer de manera verbal si existís la voluntat per part de l'alcaldia de poder-ho fer així. Per això el nostre vot en contra i sí que demanaríem que constés en la propera acta, en concret, el motiu que reflexem de manera verbal, ja que hem pogut detectar que en algunes actes no acaba de quedar clar. Simplement és això. Moltes gràcies. Bueno, jo el que voldria comentar-te és el següent, senyor Marc. Jo comprenc que a vostès no us agraden la millor les meves respostes perquè diuen que les voldrien vostè que les fes de forma verbal. El que sí que es voldria dir que hauríem de tenir en compte que estem aprovant un acte. Un acte és un document que plasma realment el que ha passat en el plenari passat i els vots no haurien d'anar en funció del que vostès consideren si és legal o no és legal. Aquest acte és un document totalment legal, és un document que replega les afirmacions i tot el que s'ha dit en el plenari passat i penso que un vot que és en contra perquè a vostès no li agrada una forma que té l'alcalde de contestar crec que no és lo normal. Per què? Perquè a part que el ROM, vostè com ha dit, me contempla la possibilitat que l'alcaldessa pot, no és una il·legalitat el que estic fent, sinó que puc contestar al plenari següent, per la qual cosa no li ve cap sentit no li ve cap sentit a que vostès voten en contra de l'acte per aquest motiu. Aquest motiu per mi no és un motiu justificat. De totes maneres, a votació. Vostès en la seva actitud i en la seva dinàmica constructiva i en positiu. A votació, per favor. Votació. No. A votació. Tinc un segon torn d'intervenció perquè... Senyora alcaldessa, però tinc un segon torn d'intervenció. És un punt de debat. A votació. Vots a favor. Vots en contra, abstencions, amb 11 vots a favor de PP, PBI i Vox i 9 vots en contra de PSOE i Compromís. Es pot aprovar l'acte. Hola, senyor secretari. Bé, el punt segon de l'ordre del dia és la proposta d'alcaldia sobre l'aprovació del compte general del 2023 i en concret es somet a l'aprovació del plenari la proposta segons la qual es proposa aprovar el compte general de l'exercici 2023 tal com determina l'article 212 de la llei d'hisendes locals i en segon lloc remetre el referit compte a la sindicatura de comptes de la Comunitat Valenciana tal com disposa l'article 212 en el seu paràgraf 5è del text refós de la llei d'hisendes locals. El polític vol fer ús de la seva paraula? Doncs passem a votació. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Per unanimitat es pot aprovar. Tercer punt, expedient 5.075/2024, reconeixement extrajudicial número 3/2024 per despeses pendents d'aplicar el pressupost. Explica el punt el senyor Gandia.
Bueno, primer, llegim la proposta. Paraula al senyor secretari. Vale, es tracta d'una proposta del regidor d'Hisenda que està dictaminada per la Comissió d'Economia, Hisenda, Governació i Comerç i que té el següent tenor literal. Aprovar el reconeixement extrajudicial de crèdit número 3/2024 corresponent a les obligacions pendents d'aplicar que es relacionen en l'anexe de la proposta i consta de 34 factures que ascendeix a un total de 68.149,23 €. En segon lloc, es proposa aplicar i aprovar, reconèixer i pagar les despeses relacionades en l'annex i, en tercer lloc, donar trasllat del present acord a la intervenció i a la tresoreria municipal als efectes oportuns. Explica el punt el senyor Gandia. Moltes gràcies, senyora alcaldessa. Simplement, com ha dit el secretari, se tracta d'un reconeixement extrajudicial de 68.000 euros, unes factures per a poder aplicar-les al pressupost. I pues, bueno, han tingut la relació, com se'ls va dir en la comissió d'Hisenda, se va fer una modificació perquè n'hi havia una factura que no estava inclosa, en l'expedient del plenari ja estava la factura inclosa que s'havia omès per a la comissió en l'import exacte que era el mateix que en la comissió i, per tant, pues, bueno, és el que portem a dictaminar per a poder procedir al pagament d'aquestes factures. Gràcies. Algun partit polític vol fer ús de la seva paraula? Té la paraula. Gràcies, senyora alcaldessa. Buenas tardes. Como ya se ha dicho, estamos ante la necesidad de aprobar el reconocimiento extrajudicial 3/2024 por servicios prestados en las pasadas fiestas de San Juan y San Pedro sin consignación presupuestaria en el momento de dicha prestación. Siendo conscientes en todo momento de que tanto ahora estando en oposición como antes siendo equipo de gobierno, es una herramienta totalmente lícita que se ha utilizado, se utiliza y se utilizará, sí que nos gustaría hacer algún tipo de reflexión respecto a este extrajudicial. En primer lugar, recordarle al señor Brito que en su momento, en concreto aproximadamente hace un año, le preocupaba e incluso recriminaba el hecho de haberse encontrado con facturas de empresas que prestaban servicios en nuestras fiestas, empresas de fuera de este municipio. En ese momento creo que fue en concreto el tema de gestión de eventos y artistas. Este año, cuando estamos revisando un poco el expediente, como es normal, vemos empresas de Benicàssim o de Alcalá de Chivert, incluso de Benetúser, una empresa a la que recurrió su compañero, el señor Calvo, este mes, para una parte de la organización de la fiesta de la juventud. Entonces, simplemente nos preguntamos, más allá de es menos importante ahora o ha cambiado de parecer o importan los kilómetros que nos separan de la localidad de la que procede esa empresa, simplemente es una pregunta en ese aspecto. Por otra parte, sí que nos gustaría también recordarle a la señora alcaldesa que el año pasado, en esta misma situación plenaria, se nos dijo de manera explícita que si no había dinero para fiestas, que no se hacían, que era un gasto innecesario. Afirmación que obviamente él, que era el alcalde en su momento, el señor Guillem Alsina, le rebatió debidamente y le argumentó y entendemos que ustedes también las han considerado prioritarias este año, dada su gestión política, económica y la satisfacción que han mostrado públicamente una vez finalizadas las mismas. Pero, con respecto a esto, no podemos dejar de acordarnos del pleno del pasado mes de julio y ahora les explicaré un poquito el porqué, por un par de temas. Se solicitó en un momento el aplazamiento, que lo recordará la señora Barbé, de aplicar una de las cláusulas que regirían la ordenanza que llevaría, las que entran las subvenciones que solicitan las entidades sin ánimo de lucro. Se solicitó un aplazamiento por el hecho de que tres asociaciones que llevaban cobrando mucho tiempo este año no se quedasen fuera, pero bueno, usted consideró en ese momento que se tenía que aplicar en algún momento y que ya estaba, ¿no? Que no era una cantidad suficientemente importante como para tener en cuenta nuestra petición. Y, por otra parte, también se llevó a votación la denuncia de la prórroga del convenio de colaboración con la Universidad Jaume I y de Castelló, la Fundación Caixa Vinaròs, Ayuntamiento de San Mateu y el Ayuntamiento de Vinaròs para la consolidación de la sede norte de la Universidad Jaume I. El objeto de esta denuncia era, es,
proceder a la redacción de un nuevo convenio en el que, según reuniones mantenidas y algún informe al respecto, la aportación del Ayuntamiento de Vinaroz se reducirá a la baja, puesto que en años anteriores se había llevado a cabo algún tipo de actividad, como la famosa obra de la memoria histórica, que costó 6.000 euros y ese gasto parece ser que, en su opinión, no tuvo el retorno suficiente. Y ahora ya sí, después de este previo, volvemos al punto en cuestión de hoy, ¿no? Pues bien, haciendo uso de esa responsabilidad política que nos solicitó en su momento la actual alcaldesa, sí que queremos dejar sobre la mesa que una de las facturas que se traen a este extrajudicial se refiere a un concierto celebrado el 22 de junio por la tarde en el Bermú de Festes y que asciende a 8.470 euros. Y bien que, como el nombre del propio grupo indica, un ejemplo o dos y nos vamos al quid de la cuestión. Miren, con esta factura podríamos cubrir esa reducción que tienen en mente en cuanto a la aportación económica para el convenio de la UGI o también, esta cifra sí que la digo exacta y además al céntimo, cubriríamos justo esa cantidad que dejan de percibir esas tres asociaciones que este año se quedan fuera de la convocatoria. Me remito a hacer la misma pregunta que hizo la alcaldesa el pasado 25 de julio, exactamente la misma, incluso coincidiendo con la cantidad. ¿Estamos para gastarnos 8.500 euros en uno de los conciertos del conocido Tardeo del Bermú de Festes? En fin, simplemente hablamos de prioridades. Hablamos de este concierto, hablamos de luces desde el pasillo entre carpa de fiestas y terraza y ya si ampliamos más allá el campo de estas facturas relacionadas con este extrajudicial de 68.000 euros, si reincidimos en esas prioridades, hablamos del concurso de paellas de Sueca, que hace poco cuando lo miré y sumé ascendía a 15.000 euros, no sé si ahora habrá variado, o del famoso y silenciado toldo de rafia para el Bermú de Fiestas, 16.673 euros, pero se nos pedía en su momento a nosotros responsabilidad política. Bien, terminaré esta intervención instando al actual equipo de gobierno que ante ese propósito que tienen de hacer las cosas bien, lo mejor posible y siendo conscientes y que nos alegramos de la apuesta que han hecho este año y que ha sido exitosa del Bermú de Festes para el año que viene, se trabaje en el tema de los conciertos ofrecidos en este nuevo espacio y se proceda a gestionar la parte musical tal y como corresponde. Gracias. La palabra al señor Luis Gandía, después. Gracias. Anem a veure. Usted, señora Vivian, ens ha pegat un rodeo que res té a veure en el reconeixement extrajudicial que portem a terme. Venia a fer el seu discurs, l'ha fet, ha mesclat el tema del reglament de les ONGs, el conveni de la UGI, el toldo, tot el tardeo. Miren, al final ha començat dient, parlant de la localització de les empreses de les factures. Miren, vol que repassem les empreses que n'hi ha en el llistat de l'extrajudicial? Perquè jo, menys una, les veig totes que són de Vinaròs. Totes de Vinaròs. En l'extrajudicial, Comercial Vinaja, Cars Beltrán, David Aguado, Ferreteria José Comes, Grupo Maestrat, Orfeo Vinarosen, María Teresa Membrado, Juan Carlos Amela, Innova Flor, Pastelería Suquet... Jo les veig de Vinaròs. No sé, vull dir, vostè pot començar a fer no sé què, vull dir, ojalà poguéssim muntar unes festes íntegrament en empreses de Vinaròs. No es preocupe que si esta vegada ho hem aconseguit, crec que en un gran percentatge, intentarem incrementar-lo per a l'any que ve per a la seva satisfacció. Al final mos parlava de que si les festes serien que eren un gasto innecessari, si no és necessari, doncs mira, és necessari o innecessari, s'aprofiten millor o pitjor, depenent dels diners com se gasten en festes i de quin retorn tenen. És a dir, unes festes poden costar més barates que unes altres, que si no són de l'agrado de la gent, que si la gent no acudeix, que si la gent no se fa partícipe d'aixes festes, doncs al final qualsevol diner es gasta en aixes festes és un diner que surt molt car i en canvi hi ha altres inversions, altres activitats que poden sortir una mica més cares, però que tenen un retorn més superior. És a dir, per exemple, vostè ara vol ficar una factura d'un concert d'un tardeo. Doncs miren, vostès van tindre 8 anys per a gestionar les festes d'este poble, no se'ls va ocorrir. En aquest equip de govern que vam entrar en el mes de desembre i vam dir que volíem impulsar les festes, vam treballar en la idea d'eixe tardeo en la ubicació en el centre del poble i en grups que més o menys han sigut de l'agrado, crec jo, de tota la gent de Vinaròs o de la gran part de la gent de Vinaròs i, per tant,
pues a mí m'agradaria que veiguessin vostès com estava la tarda, el passeo, la tarda eixa del tardeo que diu. Perquè, mire, vostè antes ha recordat la factura del teatre de 6.000 euros. Pues mire, en 6.000 euros n'hi havia 180 persones en l'auditori. En 8.000 euros en el tardeo, ¿cuántas personas había? ¿1.000? ¿1.500? Pues, ¿qué surt más barato? ¿El tardeo de 8.000 o el seu teatro de 6.000? Pues posiblemente es más beneficioso para el pueblo el tardeo de 8.000 que el seu teatro de 6.000. Y eso es la prioridad, y eso es la gestión. Y a vegades, y no le ubicar allá, y n'hi hauran vegades que farás alguna aposta y nos equivocaremos, que eso nos puede pasar a todos. Pero si ahora vos te volfé el discurso demagógico de que se han gastado 8.000 euros en un concert, pues vostès en van gastar 6.000 per a 180 persones, nosaltres m'hem gastat 8.000 pues per a 1.000 o 1.500 persones que n'hi havien en el passeo aquesta tarda. Pues considerem que és un gasto que se va fer i que damunt dinamitzava el comerç i la restauració del nostre poble i que damunt feia que les festes tinguessin molta més participació de la ciutadania, que és el que se volia. Per tant, igual que, per exemple, en l'extrajudicial, no se tracta, vostè dia de les contractacions. S'han fet, vostè ho sap perfectament, totes les grans contractacions d'aquestes festes s'han fet seguint concursos públics, concursos regulats en la llei de contractes. I allò que, per exemple, són el que vostè ha dit, la il·luminació de la zona que es va fer en el port, en la zona aquesta del chill-out que es va fer, pues eren perquè no hi havia possibilitat d'introduir-les en el contracte que estava vigent, i s'introduiran, quan se podrà renovar el contracte, renovarem i s'ampliarà aquesta zona si considerem que cal continuar apostant per aquesta zona. En tota normalitat i en tota naturalitat, vostès tenen accés als expedients, vostès tenen accés a les factures, considerem que per a lo que han sigut les festes, i vostès al final ho han tingut també ja que reconèixer, aquest equip de govern ha sigut un equip de govern que ha gestionat les festes administrativament molt millor que ho feien vostès, és a dir, en aquestes contractacions que han fet de tots aquells serveis que n'hi havia que contractar i que vam arribar a temps per a poder fer les contractacions tal com marca la llei de contractes. Aquestes factures se van quedar fora, doncs ara les portem en un reconeixement extrajudicial en tota la tranquil·litat i en tota la transparència del món. Moltes gràcies. Paula, tu vols parlar? No? Pues sí. Hola, buenas tardes. Gracias, señora Vivian, por estar al tanto también de declaraciones nuestras. Bueno, la verdad es que, como decía el señor Gandía, pues ha estado dándole vueltas e intentando tener un discurso para presentar en extrajudiciales. Yo, antes que nada, quiero felicitar al concejal de fiestas por las fiestas que hemos tenido. Han sido muy buenas. La verdad es que es escuchar declaraciones de muchas familias de aquí, Vinaroz, donde estaban todos contentos, que palabras como hacía años que no teníamos fiestas como estas, años en la que no veíamos desde gente mayor, padres, hijos, que disfrutaban de unas fiestas donde todos los vinarocenses pudieron ser parte, disfrutar de todas las fiestas que habían aquí. Y sí que me remito a tres cosas. Una, en las extrajudiciales, todas son empresas de Vinaroz. Una, vale, todas son empresas, son gente de aquí de Vinaroz. Luego me ha nombrado usted a la Concejalía de Juventud, que no tiene nada que ver con esta extrajudicial. Lo que sí quiero decirle que, mira, hemos aprovechado, mira, para el Día de la Juventud, por ejemplo, y así lo recuerda para futuras ocasiones en las cuales también venga a recordar el discurso que nosotros hacemos. Tuyan Tudai es un grupo de música de Vinaroz. Ha tocado con nosotros, con este equipo de gobierno, ya dos veces, que yo recuerde. Ya dos veces. Vamos a seguir patrocinando y promocionando grupos de Vinaroz. Vamos a aprovechar, no solamente los que vengan de fuera, sino gente de aquí de Vinaroz. Porque queremos que nuestras fiestas, todos los vinarocenses, se sientan representados. Y otra que me parece muy interesante, ¿no?, por lo que usted está contando. Yo la verdad es que en este tema estaría muy tranquilito a la hora de hablar. Porque puede ser que aparezcan facturas de trabajos realizados que ningún técnico se comprometa a firmar. Puede ser que hayan. Yo estaría muy tranquilo en este punto. No diría nada más porque puede ser que haya más facturas y que no son nuestras, claro, son del anterior equipo de gobierno, de vosotros. Así que yo estaría muy tranquilito en este punto. ¿Vale? Nosotros votaremos que sí. Sí, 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 sí. Todo tiene su tiempo. Yo no corro tanto, yo voy tranquilito. Pero todo tiene su tiempo. Y ya cuando llegue el momento se dará a conocer. Vox votará a favor.
Gracias. Hombre dirá que no, pero ha sonado como a una amenaza chulesca, pero vaya. En primer lugar, cuando ha dicho que le felicita al concejal de fiestas, creo recordar que por parte del equipo también ha habido ocasión de darle la enhorabuena, ¿no? Si ha habido el momento, en ningún caso ha sido de otra manera. Cuando me hablan los dos, ambos, el señor Gandía y el señor Brito, de demagogia, simplemente me he dedicado a intervenir en este punto intentando enlazar, como bien he dicho en mi demagogia, con nuestras prioridades, como he explicado. No he dado ninguna vuelta. Respecto a las facturas, usted creo que sí que lo ha reconocido al final. Alguna de fuera de aquí sí que parece que hay, que se nos ha escapado. Con respecto al gasto innecesario que usted me ha dicho, que si he dicho lo de las fiestas, que es que no lo dije yo, he repetido palabras textuales de la actual señora alcaldesa. Cuando hablamos de teatro, me ha hablado de la diferencia del público asistente a una obra de teatro o a un concierto, volvemos a lo mismo, es que no es darle vueltas ni rodeos, volvemos a prioridades o a preferencias, ni mejor ni peor. Creo que nuestro papel actual en la oposición simplemente es visualizar, revisar lo que han gestionado ustedes. Como usted bien ha dicho, habrá cosas que habrán acertado y otras no tanto, con lo cual hay que aceptar el papel que tenemos nosotros, tanto por su parte como por la nuestra. Gracias. De la palabra. Sí, moltes gràcies. Claro, senyora Vivian, vostè parla de prioritats en respecte a un reconeixement extrajudicial de 68.000 euros i pareix que les seues prioritats, les del Partit Socialista, se cobreixen en 68.000 euros. I a vegades és possible, jo puc arribar a pensar que és veritat, perquè després dels seus 8 anys i mig de gestió, les seues prioritats pues, pràcticament cabien en 68.000 euros, perquè tot allò que van prometre per al nostre poble després de 8 anys i mig continuava sent projectes en papers i cap realitat. En canvi, jo li dic, la prioritat d'aquest equip de govern era donar un impuls a les festes. Ho hem aconseguit? Sí, perfecte, mos sembla bé. La prioritat d'aquest equip de govern era el pavelló, era l'auditori, era la plaça Primer de Maig. Això són les prioritats d'aquest equip de govern, per exemple, per a la ciutat de Vinaròs. I ja tenim tot en marxa, en 8 mesos que portem de govern. Aquestes són les prioritats. Quan parlem de prioritats, a mi les prioritats són renegociar un conveni de la UGI que sigui positiu per a la ciutat de Vinaròs i que sigui equilibrat entre el que se paga i el que se rep, i que el que se rep sigui realment de la UGI, no que siguin temes més extemporanis o que siguin obres de teatre, no? Prefereixo que sigui coneixement per a la gent de Vinaròs quan parlem de festes o quan parlem d'esports o quan parlem de joventut o quan parlem de totes les altres àrees. Les prioritats, l'este equip de govern les va marcar molt clares. El dia de la moció de censura, el dia que vam aprovar els pressupostos, els ho vam dir molt clares. Quines eren les prioritats per a este any? Principalment en infraestructures, pavelló, auditori, plaça Primer de Maig. I vostès saben que ja està tot en marxa, perquè tenen accessos als expedients. Teníem prioritat impulsar les festes. Ho hem aconseguit, hem canviat el model de festes, hem canviat algunes coses, algunes altres s'han mantingut, per suposat, i això és el nostre treball. I vostès ara aquí mos venen a dir que és que les seues prioritats se cobreixen en algunes 68.000 euros. És que, miren, n'hi ha que recordar-les que dins d'este extrajudicial, per exemple, n'hi ha 29 factures de les 55, que són 29 factures de la Societat General d'Autors i Editors que paguem el cànon este famós per les actuacions que es fan al nostre poble, que són totes de l'any 2023. Pues, bueno, pues, han arribat en guany, s'han ficat en l'extrajudicial i se paguen sense cap problema. No n'hi ha cap... D'això vostè no n'ha parlat. És a dir, també estaria bé que ens hagués pogut recordar. Hay 29 factures de les 55 que són de l'any 2023. Pues bueno, pues, les paguem ara i aixina pues, liquidem el tema. Jo el que li vinc a dir és que este equip de govern continuarà gestionant pues, com ha fet fins ara, utilitzant la llei de contractes, impulsant les festes, impulsant les infraestructures que fa falta al nostre poble i fent que tota aquella gestió que en 8 anys i mig en aquest ajuntament s'havia anat paralitzant pues vagi tornant a la normalitat i, si pot ser, agafar velocitat de crucero, que és el que volem per a Vinaròs, perquè necessita aquest impuls després de la paràlisi dels seus 8 anys. Si vostès volen continuar parlant d'una obra de teatre i de 8.000 euros, estarem encantats de fer-ho, però no ens distrauran de quines són les prioritats que té aquest equip de govern per als vinarossencs i que passen per aquells projectes que han estat durant 8 anys i mig, els seus, aturats en calaixos en aquest ajuntament. Gràcies.
Bueno, jo el que volia comentar per finalitzar el punt és que ja que he dit i s'aclar que un estat judicial perquè la gent sigui sabedora, perquè com també la senyora Viana, per esclar, xurres de merines i ha fet tota una sèrie d'exposicions que no venien a cuento, és estat judicial perquè la gent entengui, és el següent. Han existit i sempre existiran perquè resulta que és una eina que utilitzen els ajuntaments i totes les administracions legals per poder fer front a uns pagaments a proveedors quan no ha existit consignació pressupostària. Què significa? Que moltes voltes, a la millor, per exemple, se fa una activitat o s'encarrega una feina i per la qual cosa no existeix consignació pressupostària i aleshores la feina està feta i estem obligats a pagar-la. I l'estat judicial és un document totalment legal que és el que permet que els proveedors puguen cobrar. I vostè ha dit que jo me vaig queixar en la legislatura passada. Claro, és que vostè vol comparar-me, senyora Vivian, vostès a nosaltres. És que en la legislatura passada vull recordar que no podia ser igual ni un estat judicial ni una modificació pressupostària. Recorden vostès que no tenien pressupost. Vostès no van ser un govern diligent. No tenien pressupost. Nosaltres sí que tenim pressupost i en 55 dies van aconseguir un pressupost per Vinaròs. És la diferència entre vostès i nosaltres. Això és un govern diligent i els judicials n'hi haurà al llarg de tota la legislatura perquè sempre existiran. Perquè, com he dit, són feines que s'encarreguen, que a vegades no hi ha consignació pressupostària i per la qual cosa hi ha que pagar. Perquè el proveedor no té cap culpa de la feina que ha fet i té que cobrar. Però no mescles amb xurres i merines, perquè vostè ha mesclat tota una sèrie de coses però no ha dit clarament el que és un estat judicial. Un estat judicial és una feina que s'ha encarregat i que el proveedor té que cobrar-la i per la qual cosa té que cobrar-la perquè no hi havia consignació pressupostària. Ni més ni menys. I tot l'altre és fum i és embolicar la perdiu. Ni més ni menys. I comparat amb les estats judicials que vostès van passar en els nostres, ja li dic jo que no té res a veure. Vostès van passar modificacions pressupostàries al voltant de més d'un milió d'euros perquè no tenien pressupost. És la diferència entre vostès i nosaltres, perquè no va ser un govern diligent. A votació. Vots a favor, vots en contra, abstencions, amb 11 vots a favor de PP, PBI i Vox i 10 vots en contra de PSOE i Compromís. Es pot aprovar la proposta. Parla el senyor secretari. A continuació es tracta del punt número 4, que és la concessió de la medalla d'or a la solidaritat al cos de la policia local de Vinaròs. Es tracta d'una proposta de la regidora de Governació i Comerç dictaminada per la Comissió Informativa de l'Àrea d'Economia i Hisenda, Governació i Comerç i que proposa al plenari l'adopció del següent acord. Primer, conceder al cuerpo de la Policía Local de Vinaròs la medalla de oro a la solidaridad de la ciudad de Vinaròs. En segon lloc, la entrega de la medalla de oro de la solidaridad de la ciudad de Vinaròs al cuerpo de la Policía Local se llevará a cabo en acto solemne de formación que anualmente se celebra con motivo de la festividad de los patronos de la Policía Local. Y finalmente se propone inscribir en el libro registro de honores y distinciones el título concedido para que quede constancia de su libramiento, así como conceder a cada uno de los integrantes del cuerpo de la Policía Local una copia del diploma que contendrá la descripción sustancial de los méritos determinantes de la concesión de la medalla. Explica el punt la senyora Carla Mirallès. Moltes gràcies. Bé, la proposta que avui portem ha sigut llegida pel secretari de la corporació, com ja vaig informar en la pròpia comissió informativa. Portem avui esta proposta de concessió de la medalla d'or a la solidaritat a la policia, sobretot en especial per este any que se compleixen els 150 anys de la creació d'este cos a la nostra ciutat. Entenem que és una mostra, no, per agrair el treball durant tot este temps de totes les persones que han format part del cos de policia, tant pels vèrits com han pogut veure també dintre de l'expedient, està més que justificat i crec que no cal anar tampoc a desgranar-ho tot perquè crec que és evident i més que demostrat i tots entenc que estarem d'acord en donar este reconeixement per el treball, per l'esforç, per la dedicació i pels mèrits més que sobrats del cos de policia de la nostra ciutat durant aquests 150 anys. Gràcies. Algun partit polític vol fer ús de la seva paraula? Senyor Guillem. Gràcies, senyora alcaldessa. Bé, doncs nosaltres com a grup municipal ens sumarem en aquest agraïment i en aquest reconeixement a la policia local perquè no pot ser d'una altra manera. Coincidir totalment amb les seves paraules, ja que realçar el que és el nostre cos de policia està, crec, actualment en un bon moment el cos de policia i crec que ha de continuar creixent i dotant-los de material perquè continua la bona tasca que portem davant i, per tant, ens sumem i agraïm aquest reconeixement en els seus 150 anys de lo que és la formació del cos de policia local de Vinaròs. Vots a favor, vots en contra, abstencions, per unanimitat es pot aprovar. Punt número 5. Expedient 6.996/2024. Fixació dels dos dies de festa local per a l'any 2025.
Es tracta d'una proposta del regidor de Festes que està dictaminada per la Comissió Informativa de l'Àrea Social i de Festes i que s'eleva al plenari i té el següent tenor literal. Fixar que els dos dies amb caràcter de festa local per l'any 2025 que remetrà el Servei Territorial de Treball, Economia i Social i Emprendedoria, secció de la regulació laboral, siguin els següents. El dia 20 de gener, que és el dia de Sant Sebastià, i el dia 24 de juny, que és el dia de Sant Joan. I en segon lloc, es proposa comunicar aquest acord a la Direcció Territorial d'Economia Sostenible, Sectors Productius, Comerç, Treball de Castelló. Explica el punt el senyor Víctor. Bona tarda, moltes gràcies. Me remitixo a les paraules del secretari. Un partit polític vol fer ús de la seva paraula? Senyor Josué. Hola, buenas tardes otra vez. Pues nada, nosotros en Comisión Informativa hemos votado abstención porque queríamos llamar la atención de algo que nosotros hablamos cuando estábamos en oposición, que también fue parte de nuestro comunicado de prensa. Nosotros no olvidamos de las cosas que hemos dicho. Y es enfatizar la festividad de la Carta Pobla. Estamos a favor de iniciar un debate sobre la importancia de incluir al menos un año esta festividad, sobre todo cuando coincida, por ejemplo, el 28 de junio en domingo y el 29 de septiembre en día entre semana, para, además de dar un festivo más a Vinaroz, podamos recordar la importancia de la Carta Pobla. Y como dije antes, esto ya lo hemos hablado, por ejemplo, nuestro grupo municipal el año pasado, por varios motivos. El 29 de septiembre se conmemora el otorgamiento de la Carta Pobla a la ciudad de Vinaroz, y nos remontamos al año 1241, cuando el entonces alcalde de Peñíscola, el señor don Gil de Atrosillo, en nombre del rey don Jaime I, llamado el Conquistador, otorgó la Carta Puebla a Griñó de Ballester para que se establecieran aquellas casas y labrados agrícolas, que al ser una alquería era una población que dependía administrativamente, de Peñíscola. Esta distinción administrativa otorgaba a la alquería un estatus similar a fuero municipal. Esto ayudaba a repoblar la zona, a establecer nuevas familias y garantizar la formación de una nueva localidad, Vinaroz. El 29 de septiembre, por tanto, es muy importante para nuestra ciudad. Este sentimiento de identidad local debe perdurar cada generación. El Día de la Carta Pobla debe ser una cita para traer la memoria tanto de estos hechos acontecidos en el siglo XIII como los más recientes. Para nosotros hacer ciudades, hacer comunidad, buscando lo que nos une y fortalece. Así, además, evitar todo lo que trae crispación. Y por eso hay que recordar a los más ilustres, pero también a aquellos vinarocenses anónimos o visitantes ilustres o españoles que se han mudado a vivir en Vinaroz desde otro lugar y han contribuido al bienestar y prosperidad de nuestra ciudad. Esto es necesario cada vez más debido a que cada vez más españoles, personas de otras regiones de España e inmigrantes legales hacen su vida y forman su familia aquí en Vinaroz y les va a ayudar a integrarse mejor en nuestra ciudad y sobre todo ayudar a fortalecer nuestra identidad dentro de la comunidad valenciana y de la nación española. Pero de todas maneras votaremos a favor claramente. ¿Un partido político puede ofrecer la palabra? Gracias, señora alcaldesa. Bona tarda a totes i a tots. Des del grup municipal socialista votarem a favor d'aquesta proposta, ja que compartim l'importància d'aquestes dues dates assenyalades per al nostre poble. Respectem que els membres de Vox mantinguin la seva idea respecte als dies festius, al igual que vam fer l'any passat, encara que sí que ens sorprèn la intenció de vot. Ha sigut una cosa parlada després de les comissions. Ja ho tenien clar, què els ha fet canviar d'idea? Senyor Cosué. No, sí, canviar d'idea no hemos cambiado, sí, lo estamos diciendo. Queremos abrir un debate para cuando llegue el momento de, por ejemplo, un 28 de junio, sea domingo, mover ese festivo al 29 de septiembre para que se celebre la Carta Pobla. Sí, no hemos cambiado de criterio, seguimos con lo mismo. Por eso apoyamos los dos festivos locales que siempre se han celebrado aquí en Vinaroz. Gracias. A favor, vots en contra, abstencions, per unanimitat es pot aprovar. Punt número 6, expedient 8.620/2023, aprovació inicial de l'alteració de la qualificació jurídica i declaració com a efectes no utilitzables de les 57 unitats de contenidors i 3 escombradores. Es tracta d'una proposta del regidor d'Obres i Serveis, que està dictaminada per la Comissió Informativa de l'Àrea d'Infraestructures, Obres, Serveis, Costa Nord, Costa Sud, Ermita i Esports, i que té el següent tenor literal. Aprovar inicialmente la alteración de la calificación jurídica y declaración como efectos no utilizables de las 57 unidades de contenedores afectos al servicio de recogida de residuos y de 3 barredoras mecánicas afectos al servicio de limpieza viaria indicados en los informes de la técnico de medio ambiente que constan en el expediente.
cambiando su calificación de bien de dominio público a bien patrimonial en la modalidad de efectos no utilizables. Y, en segundo lugar, se propone someter a información pública el presente acuerdo durante el plazo de un mes mediante su publicación en el Boletín Oficial de la Provincia y en el tablón de anuncios del Ayuntamiento, para que durante este periodo se presenten las alegaciones que se estimen pertinentes y, en caso de no presentarse, se entenderá definitivamente aprobado el acuerdo hasta entonces provisional. Explica el punto al señor José Brito. ¿Sí? El 6. Buenas tardes otra vez, disculpadme. Me había liado yo con los puntos. Pues bueno, tal y como ha explicado el señor secretario, se trata, tal y como el título del punto informa y el secretario ha detallado, proponemos para votación y aprobación en el Pleno dictaminar como efectos no utilizables a 57 unidades de contenedores, 35 de fracción resto, 11 de fracción papel-cartón y 11 de fracción envase y 3 barredoras. Gràcies, senyora alcaldessa. Bona tarda a tots. Abans de començar a debatre aquest punt, que donarem suport, no, estem totalment a favor d'aquest tràmit administratiu que aneu a dur a terme, sí que voldria fer un incís en com han començat avui el ple, que com una vegada més, en tots els plenaris, senyora alcaldessa, vostè pues, deixa en evidència el tipus... Remetes al punt, per favor. M'estic remetent al punt. Sí? Sí, sí, m'estic remetent al punt, estic fent una introducció. Com bé deia, una vegada més, vostè deixa en evidència que s'olvida que com a alcaldessa presidenta representa a tots els vinarosencs, aquells que li han votat i aquells que no li han votat, i és la seva obligació fer complir el reglament. I una vegada més, avui, hem pogut comprovar com vostè se us salta a la lleugera. Tenim ja un informe de secretaria que ho especifica, però avui vostès ho tornen a fer. Com bé deia, respecte al punt de residus, donarem suport. Els contenidors són de l'anterior, Per tant, encara que s'han fet ús durant aquests 10 anys, pues, vam considerar ja a l'octubre nosaltres iniciar l'expedient per a la seva liquidació. I sí que voldria, respecte al punt de residus, fer referència també a una entrevista que vostè ha donat aquesta setmana en una ràdio, perquè mira que és difícil no acceptar cap dada de la que se dona. I és que vostè ho ha aconseguit, vull dir, surt en una entrevista, que segurament ja hauran pactat les preguntes, i en relació a la problemàtica dels residus, vostè dona 3 dades. Doncs pues de les 3 dades no encerta ni una. Mira que és difícil. Comença dient que el contracte va acabar al maig del 2023. No és veritat, va acabar l'octubre del 2023. Diu que el contracte tenia una pròrroga de 2 anys, que no és veritat, perquè el mateix plec diu que no té opció a pròrroga. I això, que podria ser inclús una mica graciós, és bastant preocupant, perquè vostè, que és la màxima autoritat d'este municipi, que com bé va dir en l'entrevista, i que entenem que és així, estem parlant dels contractes més importants que té aquest municipi, pues és una mica preocupant que la senyora alcaldessa no sàpiga ni de lo que està parlant. Però el més important, en aquesta entrevista que vostè deia que era una herència envenenada, pues bé, vostès porten governant des de gener. Els problemes en la problemàtica important que han vist aquest estiu va començar al juny, juliol i s'ha mantingut al mes d'agost. Ara comença a solucionar-se. Ja se va parar, me penso que també en l'anterior plenari va sortir el regidor d'Obres i Serveis dient que s'anava a ficar un reforç de neteja i de recollida per a l'increment, no? Per a poder abastir l'increment de turisme. Per tant, de gener a juny vostès no va tindre problemes i els problemes se van generar quan l'increment del turisme i de la població de la ciutat es va veure incrementada. Per tant, no és una herència envenenada, senyora Mercadores, és una mala gestió de tots vostès. I se parlava abans de l'extrajudicial i només per a acabar. És que vostè canvia de criteri, perquè és que justament un any vostè votava que no a les extrajudicials, inclús en el concepte de que el proveedor, una vega fa la faena, tindria que poder pagar-se. Vostè ha votat que no. I feia referència també vostè, com sempre, de que el pressupost no es va aprovar. Si vol, tornem a repetir les mentires que vostè va contar al mes de desembre per no aprovar el pressupost del 2024. I podríem fer referència a les mentires que també comptaven vostès al 2023 per no aprovar el pressupost. Recordem tots el correu a l'espam
que tenía el senyor Amat, o les mentires de vostè dient que no s'aprovaven els pressupostos perquè se volia amortitzar la plaça del vicesecretari, plaça que a dia d'avui continua estaguent. Per tant, senyora Miralles i senyors de l'equip de govern, la responsabilitat és de tots. Sí, senyora Miralles, mire, m'ho havia apuntat per l'altre punt, però que no han volgut debatre, i és estrany, perquè quan estaven a l'oposició ben bé que volien debatre. Vostè parla que nosaltres no sabem gestionar i que tot ho fem molt malament. Mira, m'havia apuntat una dada que crec que és lo suficientment impactant perquè tot el món veiga com treballen vostè i com treballàvem nosaltres. Sí, sí, claro que la dic. No? N'hi tinc moltíssimes que les tenia preparades i va, pues ara farem un feedback. Del propi portal del Ministeri d'Hisenda, ho he comprovat este propi matí, al llarg de tot el 2024 s'han concedit a Vinaròs 4 subvencions, amb un total concedit de 268.000 euros. En tot el 2023, 4 mesos més que a dia d'avui, però bueno, no dista tant, ens van concedir a la ciutat de Vinaròs 31 subvencions, amb un total de 6.124.000 euros. Esta és una de les grans diferències en com gestionen vostès i com gestionàvem nosaltres. Però ne tenim més i, si vol, continuem, perquè com vostè diu que també té dades, doncs vaig a intentar jo fer també dades. L'assoliment del pressupost del 2023 en la seva relació de despeses de tot el 2023 va assolir un 81%. I vostès, que sempre ens tiren per cara que nosaltres no sabem fer les coses, resulta que mirant la hemeroteca, que a mi m'agrada molt, veiem que el 2012, majoria absoluta del Partit Popular, un 77,69, el 2013 un 89. Per tant, aquest percentatge d'assoliment de pressupost de despeses no dista de lo mateix que tots vostès han fet quan gestionaven. I crec que me queda un altre tot. Sí, doncs acabo aquí i ara veurem a veure què me diu. Senyor Juan Amat, té la paraula. Gràcies, senyora alcaldessa. Bien, yo escuchando a la señora Morella, de verdad, si uno no conoce la realidad del ayuntamiento, puede ser que hasta se deje engañar por su discurso. Pero ¿sabe cuál es su problema? Que frente a la palabrería en los discursos del Partido Socialista está la realidad. Usted pretende hacer creer a alguien que viva en Vinaròs, que han estado gobernando esta ciudad durante los últimos 8 años, que su gobierno tuvo una capacidad de gestión eficaz o eficiente, que eran buenos consiguiendo subvenciones. Si nadie se lo ha discutido, consiguiendo subvenciones eran buenos. Gestionando las mismas, nefastos. 6 millones de euros. ¿Y en qué se han traducido? ¿Me lo puede explicar? Porque cuando un gobierno ha gestionado una ciudad de forma eficaz y está recién salido de su labor de gobierno, podría decir, no tendría la necesidad de estar vendiendo planteamientos teóricos. Es que nuestro gobierno consiguió 6 millones, ¿y en qué se lo gastaron? Si no desarrollaron un proyecto de carácter municipal mínimamente significativo en 8 años. Si es que son ustedes los que se hincharon a decir que Europa nos iba a dar. Primero decían 10 millones, después lo rebajaron a 5. Que con esos 5 millones iban a hacer un centro social, que nadie sabe lo que era. Ahora reconocen que se cayó, que fue un fracaso, que no tuvieron la capacidad ni tan siquiera de proyectarlo. La vía litoral, señora Morellá, gestionar es convertir las palabras en realidades, los proyectos en realidades. ¿Qué proyecto convirtieron usted en realidad de todos los que nos hablaron? La vía litoral, en el cajón. El centro social, en el cajón. El centro de interpretación turística, a día de hoy, todavía no sabemos lo que es. Señora Morellá, 6 millones de euros, ¿en qué se los gastaron? Porque los vinarocenses no nos hemos enterado. ¿Sabe el problema cuál es? Que les daban subvenciones que después no sabían justificar y que la mayor parte de ellas se perdía. Ahora, para el discursito queda muy bien, pero cuando uno conoce la realidad de este ayuntamiento se da cuenta que los suyos son parole, parole, parole. Y después de 8 años de gobierno, un gobierno eficaz presenta balance, presenta resultados, presenta hechos. Y ustedes a día de hoy se ven en la necesidad de tener que hablar de una herencia en positivo tratando de apropiarse de los logros de gestión de un equipo de gobierno que lleva simplemente 8 meses. Bien, señora Morellá, iniciaba su intervención aludiendo, usted que es la alcaldesa de todos, debería cumplir el reglamento. Y lo dice usted, y lo dice usted, que pertenece a un gobierno municipal, que es el único gobierno municipal que cuando el señor Alsina era primer teniente de alcalde, el señor Pla alcalde, incumplía el reglamento flagrantemente.
Y no nos quedábamos en palabras los que decíamos eso es como hacen ustedes. Nos fuimos a los juzgados. Nos dieron la razón. Vayan ustedes al juzgado a ver si la señora Miralles está incumpliendo el reglamento. O se van a quedar en palabras. Porque cuando nosotros desde la oposición, Partido Popular, lo decíamos, además de decirlo, nos fuimos al juzgado. Y nos dieron la razón. A usted, a diferencia de a mí, no le han expulsado de este salón de plenos injusta y arbitrariamente. A mí sí. ¿Y sabe quién lo hizo? Un alcalde con el apoyo del Partido Socialista. Yo no me quedé en palabras, yo me fui al juzgado. Se valoró esa expulsión, se acabó determinando que fue arbitraria, injusta y contra reglamento. Esto, realidades, lo suyo, palabritas. Mire, decía también otra cosa que me ha preocupado. Señora Miralles, usted que ha ido a una entrevista y dice, seguramente habrá pactado las preguntas. Debe ser que durante sus 8 años de gobierno, cada vez que iban a la prensa, a la radio, debían pactar las preguntas. Solo así se me ocurre que usted puede llegar, que pueda llegar a esta conclusión. En cualquier caso, le digo, hay una cosa que es obvia. Este equipo de gobierno lleva 8 meses. 8 meses. Usted misma lo ha dicho. El contrato de recogida de basuras finalizó en octubre del 2023. Les tendría que caer la cara de vergüenza cuando en julio estábamos aprobando la estructura de costes. No la aprobó usted, señora Moriá, que sabía que el contrato vencía en octubre del 23, cuando usted tenía responsabilidades de gobierno. Usted sabe o debería de saber que un contrato de esas características no se puede gestionar en 6, 7, 8, 9 meses. Y es por ello que, en base a hechos estos a los que aludo, usted, gobernando esta ciudad, octubre del 23, caía el contrato, no habían aprobado ni la estructura de costes del nuevo contrato. Y viene usted a hablar de diligencia, y viene usted a hablar de responsabilidades, y viene usted a hablar de la gestión de los residuos. Claro que Vinaroz tiene un deficiente servicio de recogida de basura, única y exclusivamente por la incompetencia de aquellos que gobernaron, que sabían que un contrato tan importante como este caducaba en octubre del 23 y estaban muy preocupados, no sabemos en qué, porque desde luego lo que era preparar el nuevo contrato lo desatendieron. Y ahora es verdad, vamos a velocidad de crucero y la velocidad de crucero en esta administración es muy lenta, ya lo sabemos. Y vamos a tener un mal servicio de recogida de basura hasta que haya un nuevo contrato, ya lo sabemos. Y ustedes van a estar con las cantinelas y las mentiras de siempre, ya lo sabemos. Pero la realidad, y se lo digo mirándole a la cara, si es este ayuntamiento a día de hoy tiene un mal servicio de recogida de basura, es única y exclusivamente porque usted, que tenía labores de gobierno en octubre del 23 y los 7 años antes, fue incapaz de prever cuándo vencía el contrato y haber habilitado, que era su obligación y la del señor que tiene al lado, oye, una concatenación de contratos. Cuando vence un contrato tan importante, la faena tiene que estar hecha, yo no le diré para que al mes siguiente salga, pero para que en 3, 4, 5 meses salga el nuevo contrato. Y ustedes dejaron este ayuntamiento sin hacer absolutamente nada. Y evidentemente no tenían presupuesto municipal, claro que no lo tenían, pero es que no tenían presupuesto municipal ni habían preparado los principales contratos que vencían durante su mandato para que pudieran concatenar con nuevas adjudicaciones. Señora Morella, estos discursos basados en falsedades le pueden funcionar en la calle aprovechándose de la ignorancia de quien le escuche, pero desde luego aquí, oiga, que el dato es muy sencillo y a ver si me contesta. ¿Era usted concejala del Gobierno municipal en octubre del 23? ¿Tenía usted responsabilidades de gobierno? ¿Me puede explicar por qué no había aprobado la estructura de costes sabiendo que el contrato vencía? A ver qué me dice a todo eso. Sí. Perdone. Señora José. No. Haya acabado yo el primer tour. Ah, sí. Y a continuación. Y ahora tanco yo. Segundo, o sea, Juan. No, no, pero es que usted no se propone del punto, claro, es el señor Josué. Claro, es Josué. Sí, no. A veure, perdoneu, ha presentat el punt el senyor Brito com a proposant de la d'això. No ha volgut intervindre ningú dels regidors de la resta de partits i he acabat jo com a partit majoritari. Després, vostè li ha donat la paraula al senyor Brito, al senyor Juan Amat en el segon torn. Ara me toca a mi i acabarà el senyor Brito. Vale? No, però no, és que no li, sí, sí. No li correspon ara al senyor Brito, me correspon a mi. Sí, està conforme? Gràcies, senyora alcaldessa.
Hi ha una historiadora molt important que diu: mentir constantment no té com a objectiu fer que la gent crega la seva mentida, sinó és garantir que ja ningú crega res. I això és l'estratègia que vostès segueixen. Ara ho diré, que tenim dades i tenim documents, com vostès també diuen que en tenen, doncs nosaltres també en tenim. Començo per lo més simple i lo més sucoset. Respecte al juzgat, i vostès ja ho saben, perquè me penso que ja haurà arribat la notificació al senyor Gandia, quan diem que anem al juzgat, anem al juzgat. I quan el senyor Gandia va fer unes declaracions respecte a ficar en dubte una contractació d'un familiar de Guillem, com si haguéssim fet aquí una cosa estranya, se van al juzgat i, per tant, el senyor Gandia segurament ja haurà arribat ja, dic jo, vull pensar. Respecte a la xatarra, també vam dir que una vegada finalitzi tot això, veurem qui té la responsabilitat d'haver calumniat, injuriat de manera intencionada, que és bàsicament vostè, i també, si fa falta i jurídicament se pot, evidentment que l'enviarem al juzgat. Continuo. Vostès parlen de que les subvencions les sol·licitem però que després no som capaços de gestionar. Mire, en el resum que vostès hauran tingut i hauran vist de lo que ha sigut el 2023, tenim un informe on parla d'aquestes subvencions que se reben en milions. Estem parlant que, segons conta l'informe Memòria 151, subvencions recibides, al 2023 vam rebre un total de 14.662.000 euros i se van sol·licitar per l'import que li vaig dir a vostè. Vostès, en 8 mesos, és que no han fet res. És més, han anat deixant caent les convocatòries de totes les subvencions perquè entenc que és una faena que és bastant tediosa i vostès no tenen intenció de fer-ne. Parla de la ràdio, de que jo he dit que segurament la pregunta estava pactada. Home, a veure, en totes les qüestions que n'hi ha d'importància i rellevància, com per exemple, que vostès estan deixant el passar a córrer, però que crec que és bastant important la seva irresponsabilitat en tindre un toldo enmig de la via pública sense tindre un projecte en vigor i que pareix que ningú de vostès es vulgui fer responsables, o com va dir el senyor Juan Amat l'altre dia en comissió, lo somos todos. Todos somos responsables, però ningú agafa la responsabilitat i explica per què existia ese toldo en la via pública sense cap tipus de projecte. Que per qualsevol persona del carrer, per qualsevol negoci, vostès demanen el projecte, que és el que pertoca per llei. Però en aquest cas a vostès se'ls va oblidar, per a vosaltres mateixa, demanar el projecte. I parla vostè de què han fet. Pues home, han fet moltíssimes coses. I més, tenint en compte que davant teníem dos grans dificultats. La pròpia administració pública, que suposo que vostès ja s'hauran donat compte de que no són aquells anys 2011, 2015 o els anteriors quan estava la senyora Maria Dolores al govern, sinó que la fiscalització ha incrementat molt i això fa que siga molt complicat gestionar els pressupostos. A part d'això, teníem davant a la pitjor oposició que se pot tindre, que és la de que ha votat que no. Mires, vostès han votat que no a remodelacions d'aules de P2, a acceptar la delegació de competències de l'IES Vilaplana. Han votat en contra a facilitar els convenis en entitats socials i culturals d'aquest municipi. Han votat en contra de pagar l'enllumenat públic. Això ha sigut la seva oposició. I vostè me pregunta que per què no m'ha aprovat el pressupost, senyora Maria Dolores. En fi, i vaig a veure què és el que van fer, perquè, clar, vostè diu que no han fet res i pareix que no aixequen fer res, però és que només vaig a parlar del 2023. Urbanització de l'IES Vilaplana. Centrar-te al punt, perquè si parlem... Estem parlant de 57 unitats que van... que s'ha acabat la vida útil, també, i ella també, la primera intervenció, i després de tres... Bueno, pues, acabo ja en seguida, Maria Dolores. Senyora Miralles, perdón. Només acabo ja, urbanització de l'IES Vilaplana, compra del local Oellac i la seva remodelació, 451.000 euros en asfalts de camins rurals, el polígono de Capçades, sistema de recaptació electrònica i sí, una gran part de la passarel·la del riu Cérvol. I la passarel·la que ara vostès volen fer, com el que he dit abans de la historiadora, que és ficar un halo de dubte a tot allò que s'ha gestionat, perquè se veu que a vostès això els xirria.
Van renovar el parc infantil de la plaça Espanya, però recordem que tant el PBI com el PP van votar en contra al que va ser el primer projecte, en Rarerino, claro, i que hagués sigut un gran reclam per a les famílies i el turisme. S'ha comprat el nou espai de l'escola d'art, s'ha remodelat el carrer Santa Anna, Santa Magdalena, José María Salavarria, i sobretot, i crec que és el més important i és el que a vostès vos està faltant, a part de moltes coses, és tindre cura d'aixòs serveis bàsics per a tots els vinarosencs, la neteja dels carrers, la neteja dels residus... Sí, perquè vostè diu que l'estudi de costos no es va aprovar perquè som nosaltres la pitjor, la pitjor, la pitjor, la pitjor. Però és que la senyora Miralles tenia un correu del 5 de desembre. Senyora alcaldessa, ¿nos remitimos al punto o seguimos adelante? Lo que deia, que donarem suport al punt que porta el senyor Brito avui a aprovació, però no s'olvidem de què és el que tenim. Señor Josué, te la paraula. Vale, muchas gracias. Se nota que ya no pueden hacer rueda de prensa o que aburren mucho los medios de comunicación, que tienen que venir aquí a desahogarse. Se nota que ya si convocan a los medios de comunicación no les van, porque claro, es que tienen que venir aquí a pleno a desahogarse, a poder soltar algo, a poder decir algo, que alguien les escuche. De verdad que podéis seguir hablando. Si necesitáis que alguien nos escuche, podéis seguir hablando. Pero vamos a remitirnos al punto, por favor. Tema de limpieza municipal, quiero recordar a todos los vinarocenses que el problema no lo tenemos solamente en Vinaroz, pero nosotros nos centramos en Vinaroz y ya se está resolviendo. La verdad es que doy gracias a todos los operarios que están esforzando para poder recogerlo. Bueno, esto es Reus, ¿eh? Reus está en Cataluña. También tienen problemas de limpieza, ¿eh? También tiene problemas de limpieza, Benicarló, Peñíscola. Sobre todo lo digo porque estáis diciendo lo mismo otra vez. La situación de la limpieza viaria se está haciendo en Vinaroz, se está recogiendo. La verdad es que se está atendiendo rápidamente a las solicitudes de acudir a las zonas donde hace falta. Entonces, felicito a los operarios y a la empresa que se está esforzando en realizarlo. Luego, seguimos en el punto. Tres barredoras. Que el punto al que estamos tratando es ese. No si la señora alcaldesa dijo algo en radio, si el PSOE pues está justificando el por qué no aprobó a tiempo la estructura de costes, no. Estamos ahora en un punto que es aprobar, dar de baja a tres barredoras y a 57 contenedores. Vale, Vox votará que sí, claro. Vale, jo agraeixo les paraules de la senyora Morellà. No pot intervenir en cap moment si no se referís a mi d'alguna manera. Jo sé que vostè a mi està dolguda per tot el que ha passat, però també li dic una cosa. En poques paraules m'ha dit que sóc una mentireda, perquè posa com a exemple com una historiadora. Escolta, jo no sóc cap mentirosa, m'entén el que li vull dir? No sóc gens mentirosa. Pot ser que la que falta la veritat moltes vegades sigui vostè, perquè té que versar molt les coses. El que sí que li vaig dir, i és veritat, mos han dissat dos RCs totalment enverinades, i me ratifico en el que he dit. Un és el contracte de l'aigua, que és un contracte molt important i que sabien vostès perfectament que caducava i que jo, quan vostès estaven governant, ja els vaig advertir que caducaria el contracte i calia renovar-lo, que era un contracte de gran envergadura, que Vinaroz s'havia fet molt gran i vostès van fer cas omís. Al moment van tenir que demà una pròrroga i després una segona pròrroga i avui en dia estem en precari. I ara ens ha passat el mateix en el contracte també que tenim de les basures, en els residus. Parlo d'això i només vaig fer una simple menció, perquè no és el tema que anem a tractar, perquè el tema que estem tractant és que se donen de baixa 55 contenedors que ara acaba la seva vida útil i 3 escombraries metàl·liques. Però sí que dic que és una deixament en ara perquè sí que possiblement el contracte, vostès, és un contracte de tal envergadura que aquests contractes no se poden preparar 6 mesos antes. Se tenen que preparar un any i mig d'antes. I si vostès haguessin preparat aquest contracte 2 anys antes, vostès en 8 anys sabien que aquest contracte caducaria. I aquest contracte vostès en 8 anys no van fer absolutament res. I mos han deixat una herència envenenada. I demano disculpes, tal qual com vaig fer a la ràdio, a tots els vinarosencs, perquè fins que no aprovéssim el contracte de basures, el nou contracte de residus, que possiblement serà a meitat del 25 o a finals del 25, tindrem problemes en la recollida. Perquè resulta que tenim una maquinària actualment que està obsoleta, tal qual com podem estar mirant, tenim uns camions que moltes vegades fallen, tenim uns contenedors que no funcionen i que Vinaroz moltes voltes estem, no podem fer la feina com tocava perquè no compleixen les expectatives. Però tot això gràcies a vostè, gràcies a la seva habilitat, a la seva generositat i a la seva bona feina de fer les coses. A votació. Vots a favor. Vots en contra, abstencions, per unanimitat es pot aprovar. El següent punt és el punt número 7, que és l'acceptació de les condicions per a l'autorització de l'ocupació del domini públic marítim terrestre, que es tracta d'una proposta del regidor d'Urbanisme i Esports dictaminada per la Comissió Informativa de l'Àrea d'Infraestructures, Obres, Serveis, Costa Nord, Costa Sud
ermita i esports i que té el següent tenor literal. En primer lloc, aceptar les condicions i prescripcions per a l'otorgament de la concessión de ocupación de unos 120 metros cuadrados de terrenos de dominio público marítimo terrestre con destino a un muro de escollera en el entorno de la calle conocida como Cala Puntal W en el término municipal de Vinaroz, según resolución de 24 de noviembre de 2023 de la Dirección General de la Costa y el Mar solicitada por el Ayuntamiento de Vinaroz. No obstante, y de conformidad con lo informado por la arquitecta municipal y en virtud de lo dispuesto en la disposición transitoria 14 de la Ley de Costas, este ayuntamiento acepta la condición de la apertura de la servidumbre de tránsito en el siguiente plan de etapas. En una primera etapa, con las obras de protección y reconstrucción del vial destruido por el temporal, se abrirá únicamente los tres primeros metros de la servidumbre de tránsito desde la ribera del mar. En esta primera fase se trasladarán las infraestructuras públicas fuera de la zona de dominio público. Y en una segunda etapa, en un plazo máximo de 10 años, se aperturará la totalidad de la misma. Y en segundo lugar, se propone, con carácter previo al otorgamiento, se presentará un modificado de proyecto de construcción escollera protección litoral de la Cala Puntal W que dé respuesta a las condiciones establecidas en la consideración segunda de la resolución de 24 de noviembre de 2023 de la Dirección General de la Costa y el Mar, así como la documentación indicada en la consideración número 5 de la misma. ¿Qué opina el señor Juan Amat? Gracias, señora alcaldesa. Bien, básicamente remitiéndonos a lo expuesto en la propuesta de acuerdo leída por el secretario, lo que estamos haciendo en este punto es aceptar las condiciones que nos impone Costas a efectos de permitirnos o posibilitarnos la ocupación para llevar la obra de la escollera en la zona de Cala Puntal W. ¿Algún partido político vol fer ús de la seva paraula? Vots a favor, vots en contra, abstencions, per unanimitat es pot aprovar. Punt número 8. Expedient 1603/2014, inici del procediment per a la declaració de caducitat del programa d'actuació integrada UE2-R04 i resolució de la condició d'agent urbanitzador. Es tracta d'una proposta del regidor d'Urbanisme i Esports dictaminada per la Comissió Informativa de l'Àrea d'Infraestructures, Obres i Serveis, Costa Nord, Costa Sud, Ermita i Esports i que té el següent tenor literal. Primero, iniciar el procedimiento para declarar la caducidad del programa de actuación integrada de la Unidad de Ejecución de Suelo Urbano UE2-R4 del Plan General de Vinaroz, aprobado por el Pleno de la Corporación en fecha 12 de noviembre de 2002, y la remoción de la condición de agente urbanizador a la Agrupación de Interés Urbanístico UE2-R4, así como la resolución del convenio urbanístico suscrito para la ejecución y desarrollo de la referida actuación urbanística por incumplimiento culpable del agente urbanizador del plazo máximo de ejecución del programa. La resolución de la adjudicación conllevará la cancelación de la programación y la mera aptitud de los terrenos para su urbanización, previa una nueva programación de los mismos. Por insuficiencia de medios personales, el ayuntamiento no puede hacerse cargo en la actualidad de otra gestión directa de la función urbanizadora. No obstante, si surge la correspondiente iniciativa, se podrá acordar motivadamente alguna de las modalidades de gestión previstas en el artículo 119 del texto refundido de la Ley Urbanística. En segundo lugar, se propone incautar cautelarmente la garantía depositada en la Tesorería Municipal consistente en diversos avales de la entidad Bancaja por un importe de 52.588,56 de euro correspondientes a un 25% de las cargas de urbanización estimadas de la proposición jurídico-económica. El acuerdo de resolución contendrá pronunciamiento expreso sobre la procedencia o no de la pérdida, devolución o cancelación de la garantía constituida. En tercer lugar, se propone iniciar un procedimiento contradictorio para la liquidación del contrato, así como para la determinación de los eventuales daños y perjuicios que se hubieran podido ocasionar en relación con los propietarios del suelo, con los terrenos con derechos legítimos y al propio interés general representado por el Ayuntamiento de Vinaroz. En cuarto lugar, se propone conceder al agente urbanizador y a la entidad avalista, así como a todos aquellos titulares de bienes y derechos afectados, un plazo de audiencia de 15 días hábiles a contar desde el día siguiente a la notificación del presente acuerdo para que formulen las alegaciones y presenten los documentos que estimen convenientes. Una vez finalizado el trámite de audiencia, se recabará informe de la técnica de Administración General, del secretario, y se formulará oposición. Y si se formula oposición por parte del contratista, se solicitará dictamen del Consejo de Estado u órgano consultivo equivalente de la comunidad autónoma. Todos los
trámites e informes preceptivos de los expedientes de resolución de los contratos se considerarán de urgencia y disfrutarán de la preferencia para su despacho por el órgano correspondiente. Y, finalmente, se propone facultar a la Alcaldía para la realización de aquellos actos de trámite que resulten necesarios para la tramitación del procedimiento, especialmente, y en su caso, para la solicitud del dictamen del Consejo de Estado u órgano consultivo equivalente de la comunidad autónoma y la suspensión o ampliación del plazo máximo para resolver el procedimiento. Punto, señor Juan Amat. Bien, en relación a lo propuesto lo leído por el señor secretario aquí, señora Morella, volvemos a ver otro punto donde se pone de relieve la gran labor que hacían los gobiernos a los que usted perteneció, el incansable trabajo que desarrolló el gobierno del Partido Socialista, de Compromís y de Podemos, puesto que ahora, en agosto del 2024, este nuevo equipo de gobierno se plantea iniciar lo que es el procedimiento para declarar la caducidad de un PAI aprobado por este Salón de Plenos en 2002, hace más de 20 años. Ahora usted, supongo que también nos argumentará cómo puede ser que durante los 8 años de gobierno del Partido Socialista, en este como en tantos otros países, no se hiciera absolutamente nada. Seguramente tendrá un discurso elaborado, pero que no responderá a la realidad, porque a alguno se le tendría que caer la cara de vergüenza cuando un nuevo equipo de gobierno se ve en la necesidad de iniciar las tramitaciones para declarar caducidades de país que, como este, lleva más de 20 años sin que se haya desarrollado. ¿Qué han estado haciendo ustedes y los gobiernos a los que ustedes han dado soporte durante los últimos 8 años, que no han hecho absolutamente nada en esta materia? Por no hacer, no han hecho ni lo que estamos haciendo ahora, que es simplemente iniciar la tramitación para caducarlo. Señora Morellá, los representantes del Partido Socialista, a ver qué nos cuentan. Señor Borràs, usted da la palabra. Gracias, señora alcaldesa. Señor Amat, de declaraciones de caducidad de programas de país se l'han fet ara fa 8 anys, fa 12 anys i fa 14 anys. I si era tan fàcil i nosaltres vam tindre 8 anys per fer-ho, vostès anteriorment ne van tindre 4 també, o sigui que tenen la meitat, perquè ja estaven, ja estan, ja existien els pais. Sap d'on provenen els pais en aquest poble? Ho sap o li ho tinc que explicar jo? Suposo que no, que ho sap. Els pais d'aquest poble provenen d'un alcalde del seu partit que tenia la intenció de que Vinaròs sigués una ciutat de 125.000 habitants i va trobar a un arquitecte que li va entrar al joc i va determinar que a Vinaròs hi haguen en aquest moment 98 pais, 98, 78 residencials, 19 industrials i un de terciari. Este és el problema del PAI. I li vaig a dir una cosa, li vaig a dir una cosa, encara que li paregui estrany, ¿vale?, jo m'alegraré de que vostè sigui capaç de resoldre molts de pais. Que ja li dic que no serà així, però bueno, perquè jo en la meva etapa dins de la regidoria d'urbanisme sempre dia feia un símil dels pais en un joc que mos regalaven quan ficàvem Windows, que es diria el Buscamines. Era un joc que apretaves un quadret i si acertaves bé, però si no acertaves, pum, explotava la bomba. Pues bueno, en el tema dels pais passa una mica el mateix. Mire, tots aquests pais, que vostè diu que estan des del 2002, des del 2005, des del 2000, el que sigui, ¿vale?, estan en una dinàmica en la que se'ls comença per otorgar, bueno, també hi ha que dir que se van otorgar les condicions d'urbanitzador a tota una sèrie d'empreses, va vindre el 2008, va vindre el que va vindre i allò es va acabar tot com camot. Parlo de pais com el de Mercadona o puc parlar de més pais. ¿Vale? Què passa? Que és evident que aquests pais tenen uns propietaris, tenen uns dotacionals, tenen tota una sèrie de qüestions. I entrem en una, i s'ha entrat en una dinàmica en la que primer començarem en al·legacions, després resoldrem al·legacions, després anirem al contenciós administratiu, el contenciós administratiu dictaminarà, l'OBI tornarà a recurrir, i al final acabarem com hem acabat en molts de país, ¿vale?, i no segurament només per la gestió del grup socialista.
és intrínsec a la pròpia qüestió dels espais, de com se van fer i com se van organitzar i quin producte han portat. I avui estem declarant la caducitat, però és que des que vostès estan, si no recordo mal, recordo Carrer de Iecla, recordo Raimon Delós, recordo... quin més? Bueno, no ho sé, se me'n va del cap perquè des que vostès estan han declarat la caducitat d'almenys que jo recorde 4 o 5 païs. ¿Vale? És a dir, és el mateix, seguirem estant aquí i li dic en quasi total seguretat, ¿vale?, que d'aquí 3 anys i mig, al 2027, seguirem estant declarant caducitats de programes d'actuació. Senyor Mat. Bien. Perdó, un segon, m'he deixat una d'això. Només voldria dir, al respecte en este pai en concret, que jo el que sí que els diria és que allí hi ha una ximenea que està en un estat precari, ¿vale?, i que s'hauria de fer algun tipus d'actuació, si se pot, per preservar aquest patrimoni com s'ha preservat l'altra ximenea que hi ha a la zona de la plaça d'Espanya o com la que hi ha al costat de l'hotel. Gràcies. Señor Juan Amat. Gracias, señora alcaldesa. Bien, señor Borrás, si nos remitimos al punto, la realidad es que no hay argumentación alguna que justifique la inacción de los gobiernos del Partido Socialista en los últimos 8 años. Porque de este tema no me ha dicho nada. Es que este PAI es de noviembre del 2002. Es que lo que estamos haciendo ahora lo podrían haber hecho ustedes el año pasado, el año anterior, el anterior o el anterior. Que no es nada complejo, ¿eh?, que es iniciar la tramitación para declarar la caducidad, porque es obvio que han pasado los plazos de forma más que holgada y sobrada para que una administración diligentemente gestionada proceda a declarar la caducidad. Del punto en concreto, nada. Y entonces ya divagamos. Que si el plan general... que oiga, dejen ya la cantinela. ¿Usted sabe quién aprobó provisionalmente el plan general de ordenación urbana en este pueblo? Ramón Bofí. Ramón Bofí, con todos los pais que incluía el plan general. Después hubo una moción de censura y ya no pudo aprobarlo definitivamente. Pero la aprobación provisional, que no es cualquier cosa, la hizo Ramón Bofí y el Partido Socialista. Por lo tanto, empiecen a asumir, si tan malo es ese plan, que nosotros entendemos que no, empiecen a asumir ustedes sus responsabilidades, que parece que las obvian. Y dos, y fundamental, es que de aquí a años seguramente seguiremos caducando país. Pues mire, o sí o no, no lo sé. Pero en cualquier caso, si fuera así, tampoco sería un gran problema. El problema sería si de aquí 3, 4, 5, 6 años estamos caducando país iniciados 20 años antes. Si aquí el problema no es estar caducando un PAI. Aquí el problema es estar caducando un PAI ahora que deberíamos haber caducado hace muchos años. Y ese matiz que usted obvia, es el que pone de relieve la ineficaz gestión en materia urbanística que ha llevado el gobierno del señor Alsina en los últimos 8 años. Porque, repito, esto no es una cuestión compleja, esta es una cuestión de tramitación ordinaria, que pone de relieve que ustedes desatendieron hasta la tramitación ordinaria. Es que no había que hacer nada, sencillamente constatar que han pasado los plazos pertinentes y a partir de ahí poner a trabajar a la Administración en la materia. Pues bien, ustedes podrán tratar de revestir de normalidad lo que evidentemente es una anomalía. Porque caducar un PAI es normal, sí, si han pasado los plazos. Caducar un PAI iniciado hace 20 años, no, porque pone de relieve que aquellos gobiernos que han estado en los últimos años, por lo menos, desde luego, mucha relevancia a estas materias no han dado, porque si no, no estaríamos haciendo ahora el nuevo gobierno municipal lo que deberían haber hecho ustedes hace años. Y ese es el problema, porque aquí la señora Morellá, el señor Borrás, el señor Alsina podrán decir lo que quieran, pero la realidad está documentada. Y en este punto la realidad es que este PAI, iniciado hace más de 20 años, ha tenido que llegar este gobierno municipal para iniciar la tramitación de la caducidad. Y cuando les pregunto por qué no iniciaron esta tramitación ustedes durante el año pasado, el año anterior o el anterior o el anterior al anterior, ¿sabe la respuesta que me ha dado? Ninguna, porque sencillamente no hay argumento que justifique esa dejadez. Y si no, se lo vuelvo a plantear.
¿por qué no iniciaron la tramitación de la caducidad de este PAI? Señor Borràs, no va a poder contestarme a no ser que reconozca una manifiesta desidia de los gobiernos presididos por el señor Alsina. Señor. Señor Amat, yo supongo que el expediente este, concreto, el expediente 1603-2014, se lo habrá llegido o lo habrá visto. Y si no recuerdo mal, al mes de febrero o marzo, encara se le requería a un de los propietarios y se le donaba un plazo de alegaciones. ¿Vale? Es decir, si tan fácil era, desde el 1 de gener s'hagués pogut declarar la caducidad. Mire, la declaración de caducidad de PAIS, ya le digo yo que se n'han fet, se'n fan y se'n faran. Pero vostè avui declara la caducidad de este PAI y seguramente el urbanizador, en el seu plaç legal, presentará un recurso y tornaremos a comenzar. Y eso es lo que ha pasado tradicionalmente en todos los países. Yo recuerdo unidades de ejecución, ¿vale?, que tienen un dossier així de gran on hi ha sentencias de tribunales de todo tipo, acords de plenari, informes de los técnicos de la casa, tant de los habilitados como de los técnicos. Y seguimos estando igual, porque y torna a recurrir, y torna un altre pleno para declarar una caducidad. Escolte, es així. Es així. Es complicado, es muy complicado. Porque se ha hecho de una manera que ha hecho que sigue complicado. ¿Vale? Y es complicado para vosotros, era complicado para nosotros, y será complicado para los siguientes que vinguen. ¿Vale? Y además, siempre estem tropezando, ¿vale?, en una cuestión que es la lógica reclamación de sus derechos por parte de los propietarios, es decir, hay propietarios dins de estos países. ¿Vale? También pasa una cosa. De momento, hay una serie de países que son de gestión directa por parte del ayuntamiento, que ya está, ya se ha caducado todo, ya se ha... Bueno, fiquemos en marcha, fiquemos a urbanizarlos y fiquemos a hacer. Y de todas maneras, esta cosa que yo li estic dient ara, o que vostès mos diuen altres dels 8 anys, pues al 2012, por ejemplo, la señora Miralles ya día del Partido Popular que la gestión del urbanismo era muy nefasta. Pero no, a veure, no, ahora me dirá, ¿y para qué traure y tal? No, yo lo único que le estoy diciendo, ¿vale?, y le torno a repetir, es que es muy complicado por la forma en que se va a hacer en el seu día. ¿Vale? Y la tramitación de todo eso seguirá siendo complicada. Le digo, ya está. Y por supuesto, votaremos a favor porque, evidentemente, a pesar de todo, yo, o nosotros, mejor dicho, nos alegraríamos de que se solucionen los pais, los que vostès decidisquen, o los que els deixen decidir, o los que puguen fer. No hay cap problema en este sentido. Senzillamente, li volia fer saber o li volia dir que es complicado. 8 años, 4 años, 3 años o 12 años. ¿Vale? Simplemente eso. Gracias. Señor Amat, té la palabra. Perdone, una cuestión de orden. El proposant de d'aquest punt es el señor Luis Adey, que si no la palabra. Señora María Dolores, le he advertido que es un incumplimiento del reglamento. Gracias, señora alcaldesa, solicitaría que se amonestara a aquellos concejales que revientan...
Señora Menéndez. Bien. Aquí a ustedes lo que les preocupa es quién explica las cosas o el contenido de lo que proponemos, porque lo que pone de relieve son las enormes carencias de los concejales del Partido Socialista, que no les importa el punto, que lo que les importa es si el que explica el punto es un concejal o el otro. Pues de momento y aunque les duela, seguirá siendo el Gobierno municipal quien decida quién defiende los puntos propuestos por el Gobierno municipal. Dicho lo cual, y ciñéndonos al reglamento, es la señora alcaldesa quien preside el pleno y, por lo tanto, quien establece los turnos de palabra, me lo ha dado. Solicito que sean mínimamente respetuosos. Señor Borrás, usted me decía que la materia es compleja. No le discutiré que sea compleja, pero lo que no me ha explicado es lo que yo le preguntaba, porque puede ser que sea compleja y, por supuesto, que se respetarán los derechos de los propietarios y también los del agente urbanizador. Y claro que el agente urbanizador tendrá opción de hacer alegaciones, por supuesto que sí, pero eso no tiene nada que ver con lo que yo le planteaba en el plenario, y es cuál es el motivo para que ustedes en 8 años no hayan iniciado esta tramitación. Y si usted se cree lo que me ha dicho, que yo lo comparto, que la materia es compleja, razón de más para no haber perdido los 8 años, razón de más para que un Gobierno diligente hubiera iniciado esta tramitación, que es compleja, en el momento adecuado y oportuno, que ya le digo, que no le estoy reprochando que no lo hicieran el año pasado, es que lo podrían haber hecho el año pasado, el anterior al anterior o el anterior al anterior. Porque la aprobación de este PAI, repito y subrayo, que es lo que convierte este punto en una anomalía, es de 12 de noviembre del 2002, más de 20 años, más de 20 años. Y tenemos que venir los otros, que según la señora Morella y el Partido Socialista no hacemos nada, a hacer lo que ustedes no hicieron en 8 años. Miren, en cualquier caso, les digo que vamos a seguir tratando de hacer las cosas lo mejor que podemos y que sabemos. Y a nosotros se nos podrán reprochar errores llegado el momento, que seguramente cometeremos. Lo que no se nos podrá reprochar es dejadez, es desidia, es dejar los temas en los cajones durante años y años. Y nosotros, a diferencia de ustedes, aspiramos a que cuando concluyan los 3 años y medio de mandato que estamos en disposición de poder decir que materializaremos, poder presentar un balance que sea mejor que el que ha presentado la señora Morella forzándolo en su turno. Que después de 8 años de gobierno, el gran balance de ustedes es haber arreglado caminos rurales, haber adquirido locales que no han sido capaces de poner ni de aperturar al público, 8 años de gobierno. Pues bien, aspiramos y consideramos que Vinaroz merece más y en eso estamos. Y las materias complejas, por ser complejas, señor Borrás, no hay que dejarlas en el cajón. Precisamente porque son complejas, hay que iniciar las tramitaciones. Y yo no sé si nos dará tiempo a concluirlo o no, pero desde luego lo que sí le garantizo, que si ustedes nos sucedieran en el Gobierno, los temas se los encontrarán iniciados. No como nosotros. Sí, se ríe, pero ahora va a votar a favor de una caducidad de un país que lleva 20 años iniciado. Usted se reirá, pero seguramente se estará riendo el conjunto de los vinarocenses, porque, repito, esta desidia solo es justificable desde la más total y absoluta dejadez, que es lo que ustedes tuvieron en materia urbanística en este pueblo. Mucho a favor, mucho en contra, abstenciones, pero unanimidad es para aprobar. De la segunda parte del plenario es la parte de control. El punto número 9 es donar compte de decrets, resoluciones de alcaldía y acords adoptats per la Junta de Govern local de conformidad al que disposa el artículo 92 del reglamento orgánico municipal. Vale, el punto número 10 es el expediente de dació de compte de l'estat de la morositat y del període mitjà de pagament del segon trimestre del 2024, que també es dona compte. Y el punto número 11 es la dació de compte del informe de intervención sobre la evaluación del cumplimiento del objetivo de estabilidad presupuestaria y el cumplimiento del objetivo del deute del segon trimestre del 2024. Ya
caldría pasar a la tercera part del plenari, que són els precs i preguntes. Lorena, per favor. Des del grup del Partit Socialista estan les contestacions de l'altra passada, el que vas demanar per escrit, Guillem, al regidor d'Esports, i a part les preguntes que vas fer arribar l'altre dia. Passem a pregs i preguntes. Senyora Paula Cerdà, té preguntes? Sí, gràcies, senyora alcaldessa. Bueno, començaré les preguntes que tenia preparades, però també m'agradaria comentar, ja que m'ha donat temps d'obrir el sobre, alguna de les preguntes perquè no s'han contestat totes les que vaig dir. Un prec, les empreses ubicades al carrer Botànic Cabanilles han avisat que ha desaparegut el contenidor de basura que tenien allà ubicat i ens han demanat que si podeu tornar a depositar-lo per si poden tirar les seues escombreries i també, ja que se torna a ficar, que si se pot ficar de cartó i plàstic, ja que així podran reciclar correctament, ja que ells també paguen pues, la tassa de reciclatge i no opten a aquest servei, així que preguem que s'instal·len els contenidors pertinents. Després... Sí. Gràcies. Després, perquè durant la temporada d'estiu els serveis de neteja no han passat cap dia pels carrers Duc de Vendôme, Pilar la Comare i Lari Claramunt, ja que ens ho han comentat els veïns. Pues per l'Avinguda Barcelona tampoc. A mi els que m'han fet arribar, vaja, però després, si no... Se... després, també, una pregunta que si és per què no s'han iniciat els treballs de neteja dels barrancs per anticipar-se a les primeres tronades fortes que poden ser i així evitar tots els danys que han passat en anys anteriors. També ens han... Bueno, dos precs que ens han facilitat veïnes i veïns. Un és que si se pot buscar una solució al tema del soroll, especialment el tema de les motos, que ja és un tema que això va de molts anys. I després el tema d'activitats infantils i juvenils, ja que pues, moltes famílies tenen que anar-se a tres localitats i ens han dit que sí, pues, se podria ampliar l'oferta cultural d'aquestes. I després, en el sobre de les respostes als precs i preguntes, només hi ha dos i no està la del tema del tendai que vam comentar i sí que m'agradaria pues, tornar-la a fer o que ens contesten ara, ja que el projecte tècnic estava caducat, només estava dins de festes i vam comentar en aquest moment que qui tenia la responsabilitat si passara alguna cosa, va caure el tendai, no va passar res... No va passar res a ningú, material sí, però de qui és la responsabilitat? Perquè vostè en comissió va dir que sí que hi havia projecte, però el projecte estava caducat. Bueno, però si jo vaig fer la pregunta en el plenari, òbviament, si se me dona un sobre en les respostes, se me té que contestar, ¿vale? No està. I després també, ja en l'últim punt que s'ha comentat no, al senyor Amat, que el que no ens molesta és qui explica el punt, sinó que ja que en el ROM fica que té que tancar el que proposa, val? És això el que ens molesta, perquè si tenim un ROM s'ha de complir, si no, el passarem tots parlant malament pel forro i així si no se complirà. Si no van a complir-ho, ho diuen i tots farem el que ens doni la gana. Gràcies. Si el ROM fica que qui fa la proposta és qui tanca, ¿vale? Llavors vostè representa el Partit Popular i no és qui tindria que tancar. Per algo tenim un ROM? No, el ROM fica específicament això. Si no, se llitja el ROM i veurà vostè que això ho fica i explícit. Gràcies, senyora alcaldessa. Bé, jo vaig a repetir una pregunta que vaig fer en comissió i no se me va contestar. Bueno, se me va dir una sèrie de coses i se me va dir que ja després se me diria a mi personalment. Bueno, jo no vull que se me contesten les preguntes personalment, no tinc cap necessitat. El que vull és que se me contesten als llocs adequats, que són o bé les comissions o bé aquí al plenari.
Li vaig preguntar al senyor Brito en concret, li vaig preguntar per el contracte de, o sigui, per la ja ho diré, la retirada de les restes de poda de l'Ajuntament. Hi ha un contracte que havia caducat i li vaig preguntar quins actes administratius o quina solució s'ha donat perquè seguisque retirant les restes de poda a l'Ajuntament. Se me va dir que s'havia parlat en l'empresa que recull els residus urbans normals, entre cometes, i que ho feia ell i que la vull cenyir-me exactament a el que se m'ha de dir, i que la retirada de restes de poda se feia el dilluns i el dijous. És veritat? Claro, però jo el que vull saber és, acciona en este cas una empresa multinacional, accepta recollir unes restes de poda dos dies a la setmana sense que hi hagi ni cap contracte, ni cap contraprestació, ni cap acte administratiu que li ho faci fer? No, me dijo usted que me contestaría usted personalmente. No. Pero si has contestado tú, ¿no hubieses hablado? Pero si le has contestado tú. Hostia. O sigui, me dono per contestat. Vale, molt bé. I una altra qüestió. Més allà de que evidentment en esta ciutat com a totes, com a moltes, a Reus, a Benicarló, hi ha incivisme, això no ho hem d'amagar, la pregunta és, una de les queixes que nosaltres hem rebut és que més allà de que la gent deixa la basura fora del contenidor o tal, hi ha isles de contenidors que no s'han netejat fa mesos. ¿Vale? Fa mesos. Aquí se n'ha parlat d'Avinguda Barcelona. No, la pregunta és en quina freqüència se netegen les illes de contenidors en este poble o en les que s'han... Gràcies. Sí, gracias, señora alcaldesa. A ver, hemos recibido en el Partido Socialista diferentes quejas de vecinos del Camí Soterrañes, del mal estado en que se encuentra el camino de entrada a sus viviendas, lleno de agujeros y las boras todas llenas de hierba y arbustos, impidiendo así el paso de los coches. Una situación, claro, bastante general en todo lo que es el municipio. Desde el Partido Socialista nos gustaría saber qué procedimiento está siguiendo el equipo de gobierno para arreglar y limpiar los caminos del municipio. Gràcies, senyora alcaldessa. Bé, la primera pregunta és respecte... Bueno, l'últim òrgan gestor de platges va estar la nostra companya Carmen Morellà, li va traslladar a la regidora de Turisme un problema que havia en concret a la platja del Saldonà en una resta de toalletes i podien dir aigües negres. Estem parlant de fa aproximadament uns 16 dies que se va celebrar això, l'òrgan gestor de platges. Crec recordar que la meva companya li va facilitar la fotografia. No és en concret a la platja, sinó que és a la part, diguéssim, posterior, a la zona del barranc. Hem detectat que aquest problema encara està. Ara ja estem de baixada, però aquest problema ha estat present en temporada alta. Li pregaríem per favor que se pogués posar algun tipus de solució respecte a la presència d'eixa brutícia en eixa cala de la Costa Nord, primer que tot. Després, respecte als banys que se van instal·lar, els banys portàtils que se van instal·lar per a la Festa de la Joventut a la platja de fora del forat, ja estem parlant del dia 17, si no m'equivoco, dissabte, com a mínim van estar presents o estan presents fins al dimarts d'esta setmana, han estat 12 dies eixos banys a la zona del Pinar de fora del forat, a un punt on estos dies passa moltíssima gent per la òbvia apertura de la passarel·la del fora forat, no s'han netejat, l'olor o la mala olor era palpable. També els demanem, els preguem celeritat a l'hora de la instal·lació i la retirada
d'estos banys portàtils. Entenem que si s'instal·la un dissabte, potser el diumenge a l'empresa, potser però que sí que no està disposta, però potser de cara al dilluns o dimarts sí que s'haguessin hagut de retirar abans, sí que els preguem que per tal de millorar aquesta imatge de primera línia de platja, doncs per a properes ocasions se pugui tindre en compte. Després, una pregunta que li vaig llançar i que ens ha contestat la senyora alcaldessa en escrit, li vaig preguntar fa dos plenaris respecte als treballs del Pai del Mercadona. La senyora alcaldessa ens va contestar que encara quedaven algunes feines per fer. Jo li vaig repreguntar quines feines restaven al Pai del Mercadona, perquè en principi es va triturar la brossa i allò encara estava en la situació en la que estava perquè hi havia restes de brutícia. I la seva contestació és que en aquests moments ja estan totes les tasques fetes al Pai de Mercadona. Entenem que allò se quedarà així, en aquestes restes de brutícia, de plàstics o de bosses que hi havia, perquè l'Ajuntament... Doncs, igual han passat per païs diferents, senyora Maria Dolores. Després, respecte al que hem tingut abans... Respecte als ordres d'intervenció, li fem un prec, en aquest cas és el grup municipal socialista. Vam fer un registre d'entrada on el senyor secretari va fer un informe aproximadament al maig, el dia 16 de maig vam fer aquest registre d'entrada perquè evidentment estàvem veient que en els plenaris hi havia una arbitrarietat a l'hora de donar els torns d'intervenció. El secretari, com és normal, va fer referència al ROM i en el ROM, evidentment, senyor Amat, a nosaltres no ens preocupa qui explica o qui no explica. A nosaltres, d'alguna manera, el que volem traslladar és que si hi ha un ROM que diu que qui intervé en primera instància és el regidor, la regidora que proposa el punt, és evident el que diu, no? Té una primera intervenció, s'obre una ronda d'intervencions, tanca aquest punt d'intervenció i en la segona ronda d'intervencions acaba tancant aquest propi regidor. Vostè mateix ha dit, senyor Amat, que al final qui interpreta és la senyora alcaldessa. Llavors, el nostre prec o la nostra pregunta és, en aquesta afirmació que fa el senyor Amat, vol dir que la senyora alcaldessa, encara que hi hagi un ROM, se passa, i me perdonarà l'expressió, el ROM pel forro? Vull dir, si qui interpreta és la senyora alcaldessa, al final les normes d'alguna manera se diluixen. I si hi ha una normativa i qui interpreta la senyora alcaldessa, l'alcaldessa pot interpretar a favor de la pròpia conveniència neopolítica del debat que s'està portant a terme sense respecte a un informe que fa el senyor secretari en data 13 del 6 del 2024. Simplement li he fet una referència, senyora alcaldessa. Com entenc que vostè interpreta el reglament, pues suposo que ha considerat. Gràcies. Gràcies, senyora alcaldessa. Jo només és un prec. És el plenari passat van portar a vostès un anàlisi, estudi d'un expedient sancionador respecte al mal manteniment dels soterrats. El van portar per urgència, per tant entenc que era superurgent. Durant tot el mes no s'ha mogut res a l'expedient, excepte les comunicacions que s'han fet a la tècnica, a la responsable i a l'empresa. Avui... Bueno, però vostè ho han arribat a estudiar ja? Han estudiat l'incompliment o possible incompliment? Perquè el que s'ha vist avui és que durant tot aquest mes, més els 4 mesos que van tindre vostès abans per poder determinar si n'hi havia un incompliment, és que vostès li han enviat a l'empresa una notificació per a que vos comuniqui si ja estan reparats, que crec que no feia falta fer tanta parafernàlia. Passant per allí, ens donem compte de que encara estan averiats. Però la pregunta no és si estan reparats o averiats, la pregunta és si vostès ja han sigut capaços de poder averiguar si finalment si n'hi ha un incompliment o no n'hi ha un incompliment, que crec que durant aquests mesos han tingut més que temps. Gràcies.